Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts al vídeo, benvinguts un dia més al canal. Avui un vídeo molt complet des del balcó, veurem coses molt emocionants. Aquest vídeo l'estic gravant el divendres sant. El vídeo del balcó és de dijous, d'acord? Perquè hi hagi més moviment. Avui serà un vídeo diferent perquè anirem veient, durant la volta al voltant de l'estadi no hi ha treballadors, d'acord? Ja veureu que està buit de treballadors, però això ens permet acostar-nos una mica més, comentar algunes cosetes en la calma i també fixar-nos-hi en alguns apunts que quan hi ha molt moviment, òbviament se'n van els ulls a les feines i a les tasques que estan realitzant i no t'hi fixes tant en quins pilars ja estan acabats i totes les actualitzacions. Un dia molt tranquil·let, avui també m'he aixecat. Volem descansar, llavors farem el vídeo, farem un vídeo complet i a gaudir dels 2 o 3 dies de vacances, agafar forces per la setmana vinent. A part, el Madrid ha perdut a la Champions, nosaltres hem guanyat, tot és preciós. El dilluns mona i a gaudir. Així que, com sempre, moltes gràcies per ser allà, moltes gràcies pel vostre like, moltes gràcies per compartir el contingut. Tinc les altres xarxes socials a la descripció i comencem des del balcó. I comencem des del balcó! Com no podia ser d'una altra manera, com ja estem acostumats, fent una repassadeta general com cada setmana, i ara començarem a repassar tots els punts que han anat avançant. I mira que en són uns quants, estic fent aquest vídeo, ara dijous per la tarda, ressaca de la victòria de l'Arsenal, importantíssima, perquè demà és divendres sant i no sé si aquí hi haurà algú treballant, així que primer fem el vídeo des del balcó avui i demà donarem una volteta pel carrer. A veure com ho tenim des de prop. Va, comencem des de la part esquerra. Tenim una de les novetats de l'estructura, però començarem per la part esquerra, per la part del pàrquing. Trobem un super zoom i ens acostarem aquí a les bastides on està aquest pobre home de color negre, amb la samarreta de color negre. Deu estar pillant un sol, tot negre. Deu estar agafant un bon caloret perquè la veritat és que avui està picant el sol i ja veiem com han col·locat tots els panells d'encofrat, com estan col·locant els puntals i encara queda un trosset just aquí sota i per la part superior aquesta espècie de L invertida on queda encara per col·locar els panells d'encofrat. I a tota la resta ja veiem que ja els tenim col·locats pràcticament fins al final. No, encara queda. Mira, m'estava equivocant. Veiem com encara estan treballant just en aquest tram. Però jo diria que només queda... La veritat és que ja porten bastants dies, donant-li canya fins aquí. Però a veure si posem una marxa més i acabem d'enllestir aquest mur que tants dies també ja ens està portant. Per la resta, veiem com encara queda molta terra per anar retirant. Veiem com per aquí, per exemple, surt fum, sembla pols de la zona inferior. Després, quan donem la volta pel carrer, veurem... És molt xulo de veure des d'aquesta part del lateral que es pot veure a l'interior cada cop millor després de totes les tasques d'anar retirant la terra que estan fent les pales excavadores. Ara mateix la tenim allà aturada. Porta 1 o 2 dies que no està fent gaire feina. Suposo que estan centrant els esforços en algun altre punt. I anem a repassar des d'aquesta punta del pàrquing. Ja veiem també com tots els voltants de les grues han fet aquests murs de seguretat, perquè quan estigui enllestit aquests murs els hauran de roir i hauran de tapar els forats de les grues. Però està clar que com accedirem, en principi, tota aquesta zona per accedir a l'estadi, quan l'estadi estigui funcionant, encara quedarà 1 any i alguna per poder-hi col·locar-hi la coberta, doncs han d'anar habilitant tota la part del voltant de l'estadi per on podem transitar i tots aquests punts de possible perill de que no vengui algú o que es comenci a pujar la grua.
Ja veurem com acaben resolent això. Suposo que amb aquests murs de contenció i 4 valles més i 2 cartells ja en tindrem prou per aïllar completament la part de les grues. I mireu les sacs de runa també que van emmagatzemant aquí a la dreta de la grua. També tenim aquests cubs de poliestirè expandit emmagatzemats en aquesta zona que, com hem comentat en vídeos anteriors, serveixen per alleugerir estructures i també d'aïllants tèrmics. Mireu també quants panells de formigó tenen preparats per anar col·locant a les següents fases. No sabem si una de les següents fases serà, per exemple, tota aquesta zona de l'estructura on tenim la xarxa verda, que ja passarem també a comentar després quan anem repassant l'estructura. Acabem de repassar tota aquesta zona de pàrquing d'aquí. Veieu com aquí tenim preparat un d'aquests triangles amb les bases on aniran col·locats els pilars i on aniran tota la zona dels laterals, és a dir, les parets. Aquí tenim un tio mirant-s'ho. Doncs clar, aquest és una altra d'aquestes construccions, com ho és, per exemple, aquesta d'aquí, que encara veiem que no han començat a créixer. Però bueno, ja les veurem créixer, ja veieu quant de material tenim per aquí, quantes bigues preparades. Allà tenim una altra d'aquestes construccions que està preparada per créixer, però encara no ha arribat al seu moment, i és probable que no hagi arribat al seu moment perquè, en part, jo diria que és la meitat. O sigui, és la meitat perquè part d'aquesta construcció haurà d'anar sobre la zona que encara no tenim construïda, tota la zona que haurem de foradar fins la -2 i tornar a pujar fins a l'alçada del carrer, és probablement aquesta zona d'aquí. Doncs veiem com aquí aquesta paret va cap a la dreta, veiem com tenim les esperes dels pilars just pràcticament tocant a la xarxa blava de seguretat, però no tenim caps esperes de paret. Això vol dir que, bueno, es llença més cap allà dins i ja ho anirem veient quan hagin acabat de fer tota aquella zona d'aquí 3 mesos, o 4 mesos, o 5 mesos. Ja ho veurem. I diria que fins i tot allà, si ens hi tornem a fixar, avui ens estem fixant una mica més en tot el que tenim aquí, perquè la veritat és que sempre és un tros molt horitzontal, hi ha bastant a comentar, però avui ens hi passarem una estoneta més. Per exemple, tornem a veure justament una altra d'aquestes construccions que encara no s'ha començat. Aquesta seria la tercera. Veiem com tenim algunes esperes també just aquí, just al centre de la imatge. Veieu quants filferros tenim sortint cap a la part superior i que s'endinsen cap al no-res. Bueno, és la zona que encara s'haurà de construir per poder també dipositar aquesta construcció a sobre. I mireu quina quantitat d'escales ja tenim també preparades tota aquesta zona per anar-les col·locant. A veure si en els següents dies van desapareixent. I això vol dir que les veurem col·locades demà quan passem per la zona, o més tard en aquest vídeo, quan passem per la zona del lateral, a veure si veiem ja en algun punt que em consta, van comentar que en alguns punts, en alguns llocs de les estructures ja han començat a muntar aquestes escales de formigó que ja estan, que són com un trencaclosques, estan preparades per muntar. Bé, vist tota aquesta zona amb més deteniment de la part del lateral que no havíem vist, repassant aquests edificis provisionals que encara no estan fets, anem a comentar com va la construcció per la travessera de les Corts, com està aquesta zona. Aquí veiem aquestes escales, 2 operaris, no sé què estan fent, però aquestes escales són justament les que comentàvem que són com un trencaclosques que es munten directament en aquests. Veiem els forats que tenen els cantons, són perquè directament es munten aquí, a veure si ho podem veure, per exemple, en aquesta estructura, veiem aquests sortints d'aquí, doncs anirien aquí encaixades. I d'acord, continuem per la zona aquí, a la trasera de les Corts, justament l'edifici que comentàvem, han col·locat algunes armadures més, veiem aquests panells que no veiem la setmana passada, i quants pilars tenim ja formigonats i desencofrats. La veritat és que és
una passada. La pressa que ens hem donat en tota aquesta zona, veieu, tots aquests sortints ja formigonats. Aquí teníem muntada una bona estructura que ja també ha desaparegut. No sé si això està tapat perquè probablement siguin, no sé, ascensors per pujar a nivell de carrer del pàrquing, perquè, tal com ho veieu, no? És, si no, bastant estrany que estiguin tota aquesta part coberta per panells i la resta no estigui. O sigui, probablement sigui un dels accessos. També hi havia fet tot el merder que hi havia perquè havien de formigonar aquesta viga, no? Aquesta viga tota ben encofrada. I a poc va creixent l'estructura. Tal com ho veieu com ja han definit moltíssima de la base i ja anirem veient en els pròxims dies com va creixent. De fet, aquí tenen preparats alguns dels encofrats que ja havien utilitzat per encofrar pilars anteriors. Doncs bé, repassant tota aquesta part, mira, ara justament estava veient una de les pinces que agafarà els panells ceràmics, aquí ho teniu, han fet les proves per anar... Aquestes pinces n'hauran de col·locar-les, n'haurà d'estar ple rodejant tots els 360... Bueno, tot el voltant de l'estadi a 3 alçades. A sota de cada mirador hauran d'anar aquestes pinces subjectant els panells ceràmics. I ja veiem com encara queda per retirar. Bueno, de fet, han col·locat aquests panells, no es trauran fins que facin aquest nus. I aquí hi ha aquest tros metàl·lic. No sé ben bé què és. Si algú sap, sisplau, que m'ho deixi als comentaris, però té bastant l'aspecte de... no sé, d'un tensor o què deu ser? Té l'aspecte d'un cilindre telescòpic. Bueno, si us plau, si ho sabeu, deixeu-m'ho als comentaris, poseu com sempre en quin segon del vídeo està, o igual és per tenir l'estructura subjectada, tenint en compte les dilatacions, no sé. Deixeu als comentaris, sisplau, que us llegiré atentament, com cada setmana. I ara sí, anem a repassar tota la zona inferior de l'estructura i després començarem per la zona superior de l'estructura, que ni Déu-n'hi-do la de novetats que tenim. Aquí veiem com tot això cada dia està més net, van acumulant més material que han d'anar traspassant cap a l'interior per fer totes les tasques necessàries, però cada dia ho veiem més net. Per exemple, en aquest frontal amb aquesta xarxa de protecció vermella brillant, aquí tenim la zona interior, com han realitzat el tractament impermeable de tota l'estructura metàl·lica dels ascensors i les escales. I ara sí estem arribant en aquesta zona on tenim fetes gran part de la zona central, pràcticament, la zona de la dreta del centre de Gol Sud, per accedir a la segona graderia. Mireu quin merder de treballadors tenim ara mateix, que són les 6 de la tarda. Doncs aquí els tenim. No sé ben bé, preparant una bobina. No sabem si és una bobina de cable o ben bé què és, però aquí els tenim. Quants treballadors estan verificant aquesta bobina. Igual la tumben ara i es posa a jugar a cartes, us imagineu? Seria espectacular. Bueno, sembla que pesa. Esperem que ningú s'hagi agafat el peu, perquè ja hay tensión en el ambiente. Esperem que tothom estigui bé. Bé, continuem repassant cap a l'esquerra de l'estructura. Aquí veiem... Aquest ja està de vacances, quasi. Ah, no, encara va vestit d'obra. Molt bé. Doncs, poca cosa de més. Aquí veiem com està també fet el tractament impermeable i ja acabant la repassadeta de la zona inferior, veiem com està creixent justament una d'aquestes estructures que estàvem repassant per la part de lateral, que encara no estan ni començades perquè, òbviament, encara queda per fer tot aquest tram de metres fins a la zona de maternitat. Doncs aquí, a la part de tribuna amb Gol Sud,
va creixent dia a dia, tota l'estructura, ja veiem un merder de pilars formigonats i desencofrats. També veiem com estan creant per la zona de darrere tota aquesta estructura en puntals, que probablement sigui per començar a muntar la base de panells per fer tota l'estructura superior, que també serà impressionant. Ja tenen feta aquesta zona lateral fins a aquesta alçada, que ni déu ni do, la veritat. I l'altre dia veiem com formigonàvem tota la zona que tenen emparedada aquí ara mateix, que tenen amb els panells d'encofrat. Veiem a dins com està tot ben planet de formigó. Queda poc, suposo, pocs dies per desencofrar aquesta zona. També hi ha a veure de color gris. I mireu com va creixent, tal com comentàvem, els puntals. I per la part lateral, mireu, hem començat a encofrar aquest mur. I aquí veiem dos dels tipus d'encofrats. No sé si és... No, diria que són dos iguals. No, són els dos iguals, els dos fets per panells. Perquè l'altre dia ja vam veure uns fets amb cartró, que a mi em va sorprendre molt. Gràcies per comentar-me, no sé, a Tuboflex o alguna cosa així, que eren com uns encofrats de carbó... Ai, de carbó... de cartró, que els utilitzaven per donar un altre acabat superficial i perquè, bueno, al final directament col·loques el cartró a l'armadura, segurament, i col·loques el formigó i després només has de retirar el cartró. Suposo que ja compres aquests prefabricats amb una mida en concret i pots anar molt més ràpid, no? Perquè al final són de usar i tirar, però no has de... Bueno, són molt més fàcils de muntar, probablement. I si no m'ho comenteu, especialistes en construcció, us necessito, qualsevol coseta, ho deixeu als comentaris. I així aprenem tots junts, com sempre. Ara sí, anem cap a l'estructura, i anem cap a les novetats, no? Anem directament, anem a fer un giro d'aquests ràpidos i anem cap a Gol Nord. Mireu el que estàvem col·locant ahir, cap a les 6... No, cap a les 6 no, era cap a les 4:30 de la tarda, aproximadament, cap a 4:45, doncs estaven col·locant aquesta biga diagonal que ja havíem vist col·locar-ne justament en tota aquesta estructura d'aquí del córner de lateral amb gol sud. Doncs ahir l'estaven col·locant. Estaven col·locant per donar-li sort a l'Arsenal, encara que no necessités, perquè amb el nyurdo d'equip que té el Madrid aquest any poca cosa podien fer. I allà l'estaven col·locant, i és una de les novetats de tota la zona de l'estructura. Qualsevol coseta que puja un pèl més, que arriba una mica més amunt, totes les coses que a partir de, no sé, 30 metres del terra es col·loquen de nou, la veritat és que són un espectacle, ens tenen aquí embadalits, esperant a que vagin col·locant encara noves i noves bigues per tot arreu on les han de col·locar. I jo diria que durant els pròxims dies també tindrem una altra sorpresa justament per aquí, per la zona del Gol Sud, perquè han descarregat aquesta biga, bueno, aquest pilar el dia d'avui, un d'aquests pilars en H, i ja veiem també com té aquesta forma a 45 graus per la part dreta a la part de sota, que probablement correspongui a la mateixa que té aquesta d'aquí, veieu? O sigui, té moltes possibilitats de que aquell pilar vingui a jaure aquí sobre en pocs dies. En pocs dies veurem un altre pilar d'aquests que estan decidint col·locar-los per la part del Gol Sud per deixar-nos sense vistes interiors al col·locament de les noves cadires. Però encara veiem algunes cosetes. Continuem repassant l'estructura. Tema ferros. Bueno, va creixent la densitat, com cada setmana. Tema panells de formigó preformat. Aquí veiem tota aquesta xarxa verda col·locada probablement perquè els comencin a col·locar d'aquí poc. Han col·locat ja aquesta a la zona lateral, però també han anat ja col·locant aquesta xarxa blava a la zona intermitja. Jo crec que també queden pocs dies perquè comencin a donar-li canya a aquesta zona de l'estructura, aquest formatget que és el més adelantat de tota la construcció. Fins i tot, no sé si han col·locat també aquestes tires vermelles delimitant aquesta zona. No sabem si és... Bueno, probablement sigui per temes de seguretat al principi, aquestes slacklines on es
on s'hauran de lligar l'arnès els treballadors quan comencin a col·locar les xarxes o les primeres panells de formigó, no? Després, comentant la primera anella VIP, mireu quin goig fa. Està més preciosa que mai. Farem una repassadeta de com tenim tota l'anella VIP. I mireu, sobretot per la zona central, mireu també quina part, és que tenim ja formigonat pràcticament fins al córner de Gold Nord, perquè aquí és un formatget d'arrel que queda per formigonar, ja està tot delimitat a part, o sigui, realment queda molt poc per aconseguir formigonar aquesta zona i ja tenir formigonat pràcticament més del 50% de seguit, és a dir, del córner de Gold Nord amb lateral fins al quasi, bueno, 50% no, però quasi fins al córner de Gold Sud amb tribuna. Aquí està ple de plataformes elevadores treballant de continu amb les bigues de l'estructura. No paren de portar cada cop més bigues i anar-les col·locant en tot l'entramat metàl·lic d'aquesta segona anella VIP. I ja veieu quina quantitat de xarxes de protecció que n'hi ha per tota aquesta zona per poder anar operant, i la que queda encara, perquè tota aquesta part interior encara queda per anar col·locant totes les bigues intermitges. Però aquí sí que s'acaba, estem a l'espera de que continuïn col·locant els panells de formigó preformat, aquests que comentàvem, per aquí tal com per allà. Aquesta zona del córner de Gold Sud sempre ha sigut estructuralment, bueno, i sempre ho serà, jo crec, la zona que va més endarrerida, amb diferència de tota l'estructura. I anem a fer això, repassadeta des d'aquesta zona de tribuna, veiem allà fins i tot com tenen aquests punts de llum per treballar de nit. Acabant de... Bueno, probablement quan hagin de començar a col·locar ferralla, perquè aquí, és just el que comentàvem també els dies anteriors, s'han donat molta canya amb la col·locació dels panells de formigó preformat, però clar, això és el primer pas de molts. I ara queda per col·locar la ferralla, tal com tenim, per exemple, en aquest punt, que també veiem aquestes bigues en voladís col·locades. Això denota que és un altre dels punts de l'estructura que tenim més avançats. I veiem com també tota aquesta zona encara, per exemple, li queda per col·locar la ferralla. Realment no hi ha pràcticament res d'encofrat per aquí, Però bueno, millor tenir els panells de formigó preformat. A part d'això, ja repassem fins a aquesta zona d'aquí, on ja ho tenim pràcticament tot enllestit. Tot això encara tampoc està formigonat, o sigui, no ho podem veure gairebé. Bueno, tot i així, han avançat moltíssim, tema estructural, tema metàl·lic, molt bé. Anem a veure com tenim els seients, cada dia veiem que estan millor col·locats, tenim aquesta zona central que encara se'n resisteix, però la novetat, sens dubte, és anant a la zona de la primera graderia. Mireu el que ha avançat tota aquesta ristra de seients del córner, és una passada. La setmana anterior pràcticament estava tot això recollit fins la part de damunt, però ara la tenim ja pràcticament arribant a baix de tot. Poquet li queda per arribar ja a la zona de la no-gespa. Mireu la quantitat de seients, ja és molt emocionant, la veritat. Molt i molt emocionant. Poder veure l'estadi d'aquesta manera. I mireu la quantitat de seients encara que queda també per tota aquesta zona. No sabem... A veure... No han col·locat encara ni els suports a la majoria de llocs, o sigui, encara queda feina per fer. Que sí que veiem als vídeos és com tenien col·locats els seients a la primera graderia, com ja els seients del voltant de la banqueta han començat a col·locar-los, col·locar els seients VIP. I ja tenim ganes de veure tot això ben acabat.
Camp Nouers, bona repassadeta! Ara sí, som-hi cap al carrer, anem a donar la volta de divendres al matí. A veure com ens ho trobem, si hi ha gent treballant o no hi ha gent treballant. Va, som-hi, cap al carrer! I ja estem aquí, a divendres sant, traient el cap per sobre de la valla i ens hi trobem just el que estàvem comentant durant tot el vídeo del balcó també, quan miràvem cap a aquesta zona d'aquí, aquest mur de contenció que aguantarà que tota la carretera de maternitat no caigui cap a les obres. Doncs aquí veiem com encara no el tenen enllestit. Continuen col·locant els panells d'encofrat i tenen col·locats els puntals pels cantons, però veiem que sobresurt encara per aquesta banda. Per aquest costat encara sobresurt un pèl. I ara, a mesura que ens anem movent, anem veient també com queda des del punt de vista interior tot aquest mur. Ja veiem tota aquella part més central que ja la tenim enllestida i fins i tot on han anat col·locant tots aquests anclatges. I a poc la tenen més enllestida. La veritat és que fa goig anar veient aquesta zona. Després, quan estiguem fent la volteta per la zona lateral, estarem veient també per la zona de l'interior. Clar, veiem el menys 1, segur que el veiem, i el menys 2 ja ho veurem. Ja ho veurem. Així que anem tirant també cap a la zona on tenim el diamant, aquest diamant que estan construint, però anem a poc, perquè la veritat és que tota aquesta zona està molt i molt interessant, just on s'acaba tota la zona central construïda i on comença encara per on han de retirar tot el material. Després ja passarem per aquella zona. I també, des d'aquí baix, podem fixar-nos en com va creixent també tota l'estructura metàl·lica, com han col·locat un altre d'aquests pilars en forma d'H. I això és interessant de veure perquè això vol dir que començaran a créixer també. Ja tenim ganes de veure 4 encavallades d'aquestes seguides i veure com comencen a muntar el nou nivell. I també per la zona interior. Bueno, després ja ens hi fixarem millor quan passem tota aquesta part dels contenidors. Aquesta zona només pràcticament emmagatzemen. Però ens anem acostant a la zona aquesta, a la construcció d'aquesta travessera de les Corts. A veure si també em vaig animant, perquè estic mig dormit encara, dia festiu, necessitava descansar. Igual que tots els treballadors que estan descansant avui. Llavors encara estic una mica dormit. Però bueno, segur que en traiem coses interessants. Just arribem a la zona on tenim encara aquesta construcció. Mireu ja les columnes, que ben definides, que monolítiques que són. Suposo que per aquí la zona inferior és just on estan els panells aquests d'encofrat, que probablement sigui per on pugi un dels ascensors que tinguin accés al pàrquing. Si no, qualsevol coseta que sapigueu, si m'estic equivocant en alguna cosa, podeu deixar els comentaris i al següent vídeo, com sempre, ho corregirem. Mireu aquestes vestides, és que des d'allà dalt tot sembla molt petitó, però arribes aquí, veus com pugen. La veritat és que és una passada. També, dia de festa, va millor per anar veient tots els canvis, per passejar tranquil·lament i poder anar veient tots els avenços que van fent en l'estructura. Des d'aquí baix, mira, des d'allà veiem... Anem a fer una mica de zoom. Aquí tenim un dels suports, justament ho comentàvem també des del balcó. Estan testejant els suports que probablement adaptin a les làmines ceràmiques de colors. Aquestes seran les làmines, no sé si... Bueno, probablement agafin les dues, no? Tant les que aniran horitzontals com les que aniran verticals. Perquè unes canviaran de color si el veus de perfil i l'altra veuràs el blaugrana si les veus frontalment. I bé, després de veure això, continuem, les fem el zoom
I avui sí que podem veure també tranquil·lament des de la porta. Ens posarem a la zona intermitja. Ja veieu com tenen també apuntalat tota aquesta zona amb els panells d'encofrat. Una feina bastant feixuga, Però ja porten dies, suposo que per l'altra banda encara no els tenen enllestit. Vinga, som-hi, anem a passar a l'altra banda de les portes. Anem ràpid avui. Corre, corre! Ara que veiem per aquí. Veieu, aquesta és una de les entrades del pàrquing, suposo. I aquesta zona d'aquí, una de les entrades directes que sortirem per la zona del córner de lateral amb gol sud. Per quan s'hagin de fer concerts, poder entrar els tràilers a l'interior. I continuem. Mare meva, Setmana Santa, tu! Quina caloreta! Avui ja portem l'uniforme d'estiu. Ara, quan passegi una miqueta, el veureu. Avui ja portem l'uniforme d'estiu, que ja venien ganes, Ja teníem ganes de que comencis a marxar el fred. El que passa és que ara és quan s'està bé, És la primavera, és quan s'està perfecte. Perquè pots anar amb màniga curta i s'està bé. Tu et poses a l'ombra, corre una mica de fresca. I encara pots gaudir una miqueta. I continuem, ara ja passem la zona coneguda, la grua que la tenim aquí dalt, que tenim tots els puntals col·locats per no tenir cap ensurt. I ens anem passejant per just aquesta zona on haurà d'estar ple de botigues. Es veu molt al sostre, no? És que també tinc un contrallum brutal. Però bueno, ja el mateix d'aquestes setmanes. Si veieu qualsevol novetat, me l'anoteu als comentaris i llavors la comentarem. Però en principi ja tota aquesta zona està bastant enllestida. Veieu quina preciositat, els acabats són brutals i la veritat és que també és enorme. Tot això és realment enorme. A veure... Tenen aquests taulons que sembla que estiguin fent alguna cosa a terra. Què passa, Camp Nouers? Què passa? Aquí saludant, no? Ja veieu com va creixent això, a poc. Com ho van deixant tot bastant més pelat. I avui això, un dia tranquil·let, dia de calma també, perquè pugueu veure com és un dia més calmat, sense els treballadors, un dia totalment tancat. Avui sí que és un refestiu, però bueno, aquí estem treballant per tots vosaltres i perquè també els altres dies de la setmana és impossible, em vaig comprometre aquí a portar un vídeo a la setmana i aquí estem donant la volta. Després ens prepararem una paella, em fotré la bronca perquè l'hauria d'estar preparant ja, però cap problema, tu, perquè si em foten la bronca es queden sense menjar. Llavors preparem un bon arrosset amb pollastre, tu, per dinar avui. I aquí ens acostem a una de les altres portes, aquestes sí que sempre ens toquen la moral, ens acostem. I aquí també podem veure tota aquesta escala, les proves de pintura que comentàvem els altres dies. Va, anem a passar aquesta porta a l'altra banda. I aquí teniu aquesta zona que encara estan definint. Veiem molts vehicles encara retirar material, retirar quantitat de terra, tal com estan fent a la zona del pàrquing. I a poc a poc veiem com també encara van escarbant molt més. Tenen muntat tota aquesta infraestructura per anar també fent créixer la zona superior. Aquí veiem tots aquests panells per col·locar... fer créixer un pèl més la part elevada que tenim per sobre de totes les botigues. Anem tirant cap a la zona de tribuna, va!
I aquí estem tirant cap a la zona de tribuna, ja portem la roba d'estiu i res, desitjar-vos molt bones festes aquests dies, que li regaleu la mona al vostre fillol o la vostra fillola i que gaudiu en família o com us doni la gana aquests dies de festa. Jo estic aquí donant la volta, gaudint d'una manera també diferent. I llavors ara anirem tirant cap a la part de tribuna. Avui és un dia diferent, tal com comentava, no hi ha gaire moviment, ha estat tot molt més tranquil, també ens permet gaudir d'una altra manera els vídeos. Va, que ja estem arribant a la cantonada. I també comentar-vos, el de sempre, doneu-li al like i subscriviu-vos, que no us costa res. Soc molt mal influencer perquè pràcticament no recordo mai de dir-ho, tampoc als vídeos mai poso el banner, però bueno, com ja faig això perquè m'agrada i perquè sé que us agrada, encara que no us subscriviu, m'és igual, jo us estimo igual, però si us subscriviu, us estimo més. Just estem arribant ja a la cantonada d'on acostumem a gravar. Aquí hi ha una de les entrades de personal, d'acord? Tota aquesta zona, generalment, tot el personal que treballa a l'obra, diguem, amb certs càrrecs xulos, aquí tenen totes les oficines i totes les cosetes. Entren per aquí després i van cap a l'interior. I des d'aquí veiem la paret també i el mar de puntals que estan col·locant justament aquesta estructura que estan construint, que sí que podem veure des del balcó. Aquí tenim tots els puntals preparats i veieu com alguns pilars també pugen ja i fins i tot van per sobre d'aquestes barraques improvisades que tenen les empreses que treballen a l'obra. I també podem repassar, mira, justament a la zona estructural, veieu, just a la part de la primera anella VIP, aquí és la zona del primer mirador, que encara no tenim col·locat els panells de formigó preformat, d'acord? Arribem l'arbre, darrere l'arbre sí que n'hi ha, i quan passem de l'arbre, mirem a la zona superior i justament aquest és l'altre tram que comentem, aquí, ho veieu, des del balcó, que encara no tenen els perfils col·locats. El que passa és que encara ja els han començat a col·locar, això és bona senyal, perquè recordem que moltes vegades, pràcticament, bueno, moltes vegades no, al voltant de l'estadi sempre van amb dues parelles de vestides, pràcticament. Van amb formatgets de dues parelles de vestides, tenim una aquí i l'altra aquí, aquestes deuen endarrerides, i si en alguna de les dues ja hi han començat a col·locar els panells de formigó, vol dir que ja han començat amb aquesta operació i res, en cosa de la setmana que ve segur que ja ho veiem, tota aquesta zona com a mínim enllestida. Jo crec que la setmana que ve ja podríem passar caminant per sobre de tota l'anella, per sobre de tot el primer mirador. Anem a acostar-nos-hi a la cantonadeta. I ara sí, aquí des de la cantonadeta, estem una mica més animats. Podem veure també, ara fem primer una primera repassada general per veure la construcció que està més baixada, aquest diamant que serà la part de l'entrada de la botiga, amb aquest curuot a dalt. Anem a repassar certes coses, anem a fer una mica de zoom per aquesta cantonada a la construcció. Aquí la tenim, veiem tots els puntals, veiem de cantó, amb tot aquest mur ja fet i com han anat col·locant els puntals per la part exterior per poder començar a muntar el sostre. Veiem que encara tenim pilars encofrats, altres dos encofrats, però l'han començat a pujar bastant i bastant ràpid. En qüestió d'una setmana hem vist com pràcticament teníem fet, en 2 setmanes hem vist com tot això s'ha enlairat. Així que probablement a les pròximes setmanes tinguem el mateix resultat. Aquesta és l'entrada general, per on es dic que la majoria de vehicles i de treballadors van entrant. I aquí tenim tota aquesta estructura espectacular. Mireu com tota la zona superior i ara tenim rematada amb aquests topalls de fusta i amb els panells, probablement preparat per començar a formigonar i a col·locar tota la part del sostre. Tard o d'hora haurem de desmuntar això per muntar-ho a una altra banda, a un altre costat, que probablement sigui aquest aquí. Però bé, vinga, ara sí, anem cap a dins del mirador, a veure si avui està obert. Però mira, la grua aquesta és espectacular. O sigui, una de les coses que em van tirar fer enginyeria, jo crec que són aquestes màquines que tens un gruot que en res plega, el baixes i és com si fos un camió. És una passada.
Ara sí, som-hi. Anem cap al mirador, a veure si el tenim obert i no el tenim patat de guiris. Bueno, si veniu a veure les coses d'aquí, que sapigueu que el que ha marxat de vacances també s'han portat el storage device i esteu fuckets, eh? Si veniu a veure les imatges durant aquesta Setmana Santa perquè voleu veure... Mira que està ple de gent, Però res, s'han emportat l'storage device. Aquí és algo important, això. Vale. Aquí teniu l'IP per si voleu connectar-vos i a veure què tal les càmeres. I ja estem al mirador i veiem la construcció que estan fent per la zona de Gol Nord i Tribuna. Ja veiem com han anat col·locant el sostre, que la setmana anterior no el tenien tan ben col·locat, i justament estan fent la mateixa construcció amb els puntals que estaven veient anteriorment. Després, per aquí, bueno, veiem també la zona de soldadures que el nostre col·lega de la setmana anterior va tenir tants problemes que se li quedava enganxat l'electrodo revestido. I ja veieu l'interior, que tranquil·let està, com no es veu pràcticament ni una ànima, però cada cop tot té molta més forma i de fet fins i tot diria que es veuen a les zones interiors. Ja veieu allà les rehabilitacions que han fet a l'estructura original, que és l'estructura de la zona de l'interior, veieu? Tots aquests parches. Com es diu parches en català? Va, deixeu-me els comentaris. Aquí tenim aquests parches tapant aquesta zona de l'estructura interior. Llavors, veieu també quina merder d'escaires han col·locat ja, Quin merder d'escaires tenim col·locat ja per tota la zona de tribuna. I ara també ens hi fixem, totes les bastides que tenen col·locades per aquesta zona d'aquí també són per anar formigonant aquests pilars intermitjos. Aquests pilars intermitjos de la 0,5 i la part de la primera anella VIP. Diria que per aquella zona d'allà en tenim un, mireu, aquí el teniu, que ja el tenim formigonat, ja el tenim acabat, probablement estiguin traient les bastides exteriors per desmuntar-les i muntar-les en el pilar que hi ha al cantó, i volen replicar exactament el mateix en tots aquests pilars que esteu veient, que tenen les estructures ja preparades. I sortim a l'exterior i amb aquesta calma sepulcral plena de guiris, el que sí que us podem dir és que ens trobem... Ojo, Hay vida inteligente. O hay vida. Mireu, probablement siguin els... o estan fent alguna cosa molt important, o també són part de vigilants, però si van amb aquest xaleco, jo crec que probablement siguin obrers. Doncs aquí tenim gent treballant en Divendres Sant. Probablement no siguin cristians, probablement avui no tinguin res a celebrar, però aquí veiem les primeres persones, els primers treballadors que veiem donant tota la volta, ja arribant a la zona del Gol Nord. En tota la resta no hem vist ni una ànima, ni en vídeo ni fora del vídeo no he vist a ningú. I mireu com estan també acabant, enllestint ja la construcció del diamant per part de Gol Nord. Ja estan acabant de col·locar tots els panells superiors per anar col·locant després la ferralla i formigonar, fent-li el sostre a tota aquesta estructura. La veritat és que és espectacular. Avui també tinc posat el reducció de soroll, però la veritat és que només em sento a mi mateix. Normalment sempre hi ha molt més soroll, però bueno, així també ens lliurem dels cotxes. Anem a donar un cop d'ull justament el que estàvem veient ara des de dins del mirador. Mireu com queden ja la zona dels pilars intermitjos, un cop les tenim formigonades, i per això estàvem muntant totes aquestes bastides al voltant dels pilars exteriors per anar formigonant a poc aquests pilars intermitjos, que també, com comentàvem altres vegades, és on hi haurà més dificultats. Perquè imagineu-vos, estan formigonant ara aquests petitons, però els de dalt també s'hauran de formigonar. Tots els pilars del voltant, tot això s'haurà de formigonar. I encara us diré més, encara que hi ha un altre pis. O sigui, és una passada. És una passada. És una passada. Fas comptes i en un any i mig, com a mínim ho veus difícil. Difícil. Bastant difícil que estigui tot això fet. Però bueno,
Confiarem, si no s'hi posaran més recursos, com guanyarem la Champions, la Lliga, la Copa, i si ens inventem una Supercopa o una Super Champions o una Superliga, també ho guanyarem. Res, a omplir les arques, a no gastar-nos-ho en algun jugador brasiler que valgui 200.000 euros, bueno, 200 milions d'euros i sigui un nyurdo. A veure si aprenem a gestionar bé l'equip d'una vegada per totes. Doncs aquí ho teniu, com han posat totes aquestes xarxes de seguretat, com tenim tota la primera anella, tot el primer mirador pràcticament enllestit. O sigui, des d'on soc ara, tenim tot el primer mirador ple de panells. Encara us diria més, tota aquesta zona té l'aspecte de també està formigonat per la part superior. Tenim molt i molt tram formigonat. De fet, es nota mirant al cantó, no? Mirem fins on... O sigui, mireu les cantonades i ara arribarem just a una cantonada on no està formigonat. Com es nota? Doncs imagineu-vos quin tros de part de mirador ja tenim també formigonada per aquí, el córner de tribuna amb Gol Nord. Va, continuem avançant el dia avui, dia tranquil, dia assolellat, i no ens oblidem de la secció que més us agrada. De com estan les plantes a la muntanyeta dels Pixats, eh? Mireu, pensàvem que la primavera estava marxant. No, encara hi és, eh? Encara hi és i amb força. I aquí, veiem aquestes flors tan maques, doncs aquí ens surten de grogues i tot, eh? Mare meva, com sap que s'està acostant Sant Jordi i com sap, i mira, aquí en tenim de rosades. Qui anava a dir, bueno, rosades tenen violetes, qui anava a dir que els Pixats podrien produir coses tan boniques. Va, avancem! Mireu, arribant a la part de les trinxeres, també hem pogut veure, esperarem a comentar-ho, a un d'aquests accessos que també en el vídeo anterior, de la setmana anterior, comentàvem. Veieu com estan col·locant tota la ferralla. Un dels accessos que hi ha des de la part del gol sud, des del balcó, ja es veu enllestit, perquè va fins a aquesta part intermitja, després el faran cap a la part vermella i faran, doncs, un reenviament cap a la zona superior. I on no tenim les tanques blanques serà l'accés a la part superior. Aquí sembla que encara hagin de fer un pèl de manteniment o com a mínim, bueno, donar-li un altre acabat. És bonica aquesta zona d'aquí, eh? Però sembla que està prou bé, però aquí tenim com van enllestint tota aquesta part. A veure com d'avançat ho tenim la setmana vinent. I ara sí, anem a treure el cap per les trinxeres. Arribem a aquesta zona on ja podem veure de prop també els tractaments que li han fet a la part estructural. El veiem clarament on tenen aquesta xarxa vermella. Veiem que als de darrere ja els hi han col·locat tot el tractament ignífug. I com encara no li han passat el tractament en aquesta part d'aquí dels ascensors, que ho tenim de color vermell encara, però que no trigaran molt, possiblement. Un cop s'hi posin, ja ho tindrem bastant i bastant enllestit. També per tota la part, mireu quina calma, quina calma que s'hi respira avui a tot el voltant de les obres. Fins i tot tots els treballadors que falten en aquesta zona on tenim totes les sortides dels pilars. I poqueta cosa a comentar, o sigui, al final, avui veiem també per les zones superiors on tenim tota la zona, mireu el forat que queda fet a l'estructura, el forat que tenim a la zona dels ascensors, però com el van recobrint a poc pels voltants amb els panells de formigó preformat que hi corresponen. I des d'aquí també podem veure alguns dels pilars com estan formigonats. Aquests pilars intermitjos que tenen muntades les bastides, que comentàvem que també l'estan fent per la part de tribuna, que ho acabem de veure ara mateix com l'estaven fent. I des d'aquí poc més veiem l'accés aquest d'aquí, on estan fent les escales de ferralla, i ja a poc, quin goig que fa tota aquesta zona, tota aquesta part de pilars de formigó ben nets, i continuem sense veure cap treballador per aquí. Per la zona aquella del córner hem vist algun, però és normal, avui tots de vacances, a gaudir, a agafar forces i a donar-hi canya.
també la zona de l'estructura superior, que podem veure, per exemple, és com també aquí, en el segon mirador, ja han col·locat totes les baranes per després col·locar les xarxes i començar a fer el muntatge dels panells de formigó preformat a la part del mirador. Ara sí, anem tirant cap a la zona lateral, que sempre hi ha cosetes. Ah, mira, hem vist un treballador! No, s'ha amagat. Bueno, ja veurem per l'altra banda. Som-hi! I aquí ja estant a la part de gol nord, també veiem que tenim un bon formatget sense panells de formigó encara. Aquí veiem com té les xarxes per anar-los col·locant per la bastida de l'esquerra, però a la de la dreta està bastant foradat. En contraposició, aquest d'aquí, el seu germà, que ja veieu que està tot tupit, perquè a part d'estar tot formigonat, tenim posat també les seients centrals i realment és dels punts també més avançats. És on havien col·locat aquella biga diagonal que justament ara la tenim darrere d'aquest pilar. Va, som-hi, ja estem acabant. I ara sí, ja comencem l'últim tram per la zona del lateral, justament tota aquesta part on hauran d'anar retirant tot el material, tota la terra, i anirem passejant a poquet ja, gaudint d'aquest últim passeig abans de començar les vacances. Ja veieu també el forat que es nota que ja es va notant. Vam tenir la grua, la pala excavadora, per on la tenim? Mira, la tenim just aquí, i ja tot aquest forat també es va notant una passada. I tota la zona inferior de la menjú. I també podem anar veient la zona de l'estructura, com aquí encara queden per col·locar tots els escaires. Veiem per la part superior com encara queda moltíssima estructura per col·locar. Just també, fins i tot en alguns punts queden per col·locar els panells de formigó. Però també el que ens interessa és la zona inferior, que normalment no la podem veure mai. Cada dia ens posen les reixes més altes. Però bueno, a poc, perquè pugueu també anar seguint tota la zona de l'inferior, que és el que també ens interessa, perquè la superior ja la veiem sempre per tot arreu. Aquesta és la que es veu fàcil, però l'inferior sempre costa més de veure. Vinga, va, anem a saltar la porta i continuem. I ara sí, ja estem quasi a punt d'arribar a la cantonada. Comencem l'últim tram que tinc just el sol en tota la cara i no veig absolutament res, perquè justament el tinc a dalt, on tinc el mòbil. I ja anem preparant-nos. Espero que tots tingueu algunes cosetes pensades per aquests dies de festa, o si treballeu, doncs mira, ja em sap greu. Jo també vaig tenir la meva època d'haver de treballar tots els festius. I no ho trobo gens a faltar, la veritat. Aquesta zona d'aquí, en principi, és la que s'ha de veure més, tota la part de la menjú. I ja tinc ganes de que encara treguin més material per després, quan em veig els vídeos, ostres, serà molt xulo quan tot això estigui foradat. I veiem pràcticament la menys 2. Estarà molt i molt guapo. Esperem que no plogui de cop un dia moltíssim i comenci a inundar-se la zona de baix. Però bueno, ja havia passat, i simplement col·loques unes bombes i treus tota l'aigua de dins. Ens mengem la palmera i ara sí, ja arribem a la zona on tenim el mur. Anem finalitzant el vídeo. I fins aquí Camp Nouers, moltes gràcies, com sempre, moltes gràcies setmana rere setmana que esteu allà mirant els vídeos. I avui ha sigut un vídeo més tranquil·let, jo també estic com cansat, no m'he pres ni cafè, ni esmorzar, ni res. Ha sigut un error, però bueno, volia sortir abans possible per gravar-vos aquest vídeo i ja una setmana més estar aquí i no fallar.
Així que passeu molt bé aquests dies, gaudiu molt de vosaltres, de la família, dels vostres animals, de qui us doni la gana, del Barça, poseu-vos les repeticions, els lloros de la premsa madridista, de tots els partits, del partit de l'altre dia. I res, bon profit, encara que ja veieu aquest vídeo més tard, bon profit pel vostre pròxim àpat, perquè em penso fotre una paella mundial. Fins la setmana que ve, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Fins la pròxima, macos!